Una de les parts més importants d'aquest projecte és que s'ha basat en el sistema d'ensenyament de les cinquers. Com podem veure aquí hi ha una imatge sobre el diferent procés d'aquesta manera de treballar. Cada una de les unitats està dividida en aquestes cinc formes de treballar, que les dividiríem en, començaríem per l'engeguem. L'engeguem seria un inici de la lliçó on posem un vídeo, una pregunta, una qüestió, i els alumnes han de mobilitzar els seus coneixements previs per poder intentar treure explicacions sobre coses que més endavant aniran treballant a la lliçó. És una manera de motivar-los per veure que les ciències són algú més, que tenen coneixements previs i que, per tant, aquests coneixements se'ls poden utilitzar per consolidar coneixements. Una vegada ja els hem posat en aquest dilema de contestar unes qüestions que moltes vegades, moltes segurament no poden resoldre, passem a l'explorem. Els explorem solen ser una part d'aquest material que el que fa és, doncs, mitjançant un procés científic, un experiment, una aplicació, una simulació, anar ja mobilitzant aquests coneixements perquè ells vagin posar-los en context amb què seria aquest tema. A partir d'aquí passem a l'expliquem. Seria la part una mica més extensa del material, on no només s'introdueixen continguts teòrics, sinó també moltes activitats per consolidar aquests continguts, però de forma molt diversificada. No és un tipus d'activitat formal com havíem moltes vegades treballat amb els materials anteriors, sinó que toquen un ventall de possibilitats des de simulacions, aplicacions, a molt treball digital en el llibre de l'EduBoc per anar consolidant, i, a més, molta informació extra perquè ells puguin, si interessa, ampliar els coneixements i adquirir altres continguts més ampliats sobre el mateix tema. Un cop ja hem introduït la part teòrica, els continguts necessaris, passem a l'explorem. A l'explorem ja és un recull de tot el que han après, però que ells faran d'una manera pràctica. És a dir, tots aquells continguts, aquelles competències i aquelles coses importants que han après, les recullen amb un material. Un material que sol ser un producte final, que pot ser un experiment, que pot ser alguna cosa que ells poden endur-se'n, on es fomenta molt el treball col·laboratiu, el treball en equip, on que cadascú sigui important, sigui responsable de la seva part i que al final puguin fer aquest recull de tots els continguts. L'última part seria l'avaluació. L'avaluació no només és una avaluació per part del professor a l'alumnat, sinó que s'avalua el procés d'aprenentatge d'una manera continuada. Aquest procés d'aprenentatge s'avalua amb diferents activitats, de diferents formes. Hi ha moltes i moltes variades perquè cada alumne pugui, d'alguna manera, seguir el seu procés d'aprenentatge, però també, com veurem més endavant, està basat en dues rúbriques on el que es valora és els seus coneixements i els seus aprenentatges i, sobretot, també les competències que han adquirit. Bé, és un projecte molt, molt interessant perquè toca molts aspectes, perquè també es basa d'una manera molt important en els projectes, que també és una de les potes importants d'aquesta LOMLOE, el treball per projectes, el treball cooperatiu, i al final del material hi ha tres projectes que estan presentats perquè el professor els pugui treballar a l'àrea o els pugui treballar com diferents àrees, tenint en compte que moltes de les hores de les nostres assignatures estaran ja involucrades en treball per projectes i, bueno, aquí teniu un recull de com es treballa aquest projecte des de l'inici, fent una investigació, un anàlisi, fins a un aprenentatge final significatiu. Bé, seguint una mica el que és l'aprenentatge científic, el mètode científic, que és el que nosaltres intentem explicar en aquest material.